benvinguts a la primera edició de Godàs Notícies. Avui dijous 25 de febrer del 2016 us explicaré el que estem fent al cicle inicial aquests dies. I també us donarem informació sobre el temps que farà aquests dies. Us informarem també sobre els partits de bàsquet que van jugar els nostres companys de segon. Així doncs, comencem. En primer lloc, us donem pas als companys i companyes de primer curs. La Soraya, Elisa i la Lina. Bona tarda i benvinguts a l'espai de notícies de primer. Us explicarem què estem fent a primer i la previsió de jocs per la setmana vinent. Comencem. Hem estudiat el cas humà. Demà farem un examen molt divertit. La setmana que ve farem jocs de troianes. Tot seguit, els companys i companyes de segon ens explicaran les coses endavant. El Ruben, la Carla i l'Ester. Bona tarda, ens ha arribat ja el torn a l'alumnat de segon curs. Nosaltres us explicarem quines activitats estem duent a terme i la previsió d'activitats per la setmana vinent. Comencem. Hem treballat el pas del temps, la prehistòria, l'edat antiga, l'edat mitjana, l'edat moderna i l'edat contemporània. A la prehistòria vam fer pintures rupestres i a l'edat antiga estem fent mosaics. Durant la setmana a pràctica treballant el pas del temps. I ara la sessió d'esports amb el Jordi, la Miri i el Joel. En aquesta secció us explicarem els partits de bàsquet que va guanyar els companys i companyes de l'escola. I aprofitarem per donar-vos uns consells esportius i saludables. No us perdeu cap detall, comencem. Els companys de segon van guanyar els 2 partits la setmana passada. Aquesta setmana se celebraran competicions d'esport individualment, com escacs i atletisme. Recordeu, per tenir una vida saludable heu de fer esport. Voleu marxar fora aquest cap de setmana? Doncs escoltem la previsió del temps per si de cas. Quin temps farà Arnau, Maxim, Raquel, Adrià i Anna? Voleu marxar fora el cap de setmana? Teniu intenció d'anar en bici o de fer una excursió
pronostic del temps, ja que pot ser millor anar al cine. Hola, benvingudes famílies. Divendres, millor que agafeu el paraigües perquè a Lleida, a Barcelona i a Tarragona plourà. En canvi, a Girona farà sol i núvol. Benvingudes famílies. Dissabte, a Lleida, a Barcelona plourà, però a Girona i a Tarragona farà sol i núvol. El diumenge farà més bon temps. A Lleida, a Barcelona i a Girona farà sol. En canvi, a Tarragona farà sol i núvol. I arribem al final. És hora d'acomiadar-nos. Gràcies per la seva atenció. Fins la propera edició de Godàs Notícies.